Bon dia, què tal està en la història meteorològica de la setmana B caracteritzada per aquest potent anticicló que està centrat a la península ibèrica i que ens està deixant una situació de calmes, de minves, algunes boires, algun núvol baix, però sobretot de sol i d'unes temperatures que continuen per damunt del que és habitual en l'època de l'any. També està causant problemes importants de contaminació a les principals ciutats, ja que les altes pressions, sobretot si són tan potents, impedeixen la circulació, el moviment de les masses d'aire. I junt a aquesta estabilitat que fa que la contaminació de les grans ciutats no puga dissipar estan les altes temperatures que hem registrat pràcticament des que ha començat el mes, no només l'estiuet de Sant Martí, al voltant de demà, que és el dia de Sant Martí, es solen donar uns dies on les temperatures són més altes del que és habitual, però vegen en aquest gràfic com des que hem començat el mes, pràcticament, llevat des del primer dia o el segon, hem tingut uns valors que han estat prou per damunt del que és la mitjana, que és la ratlla verda. Per tant, temperatures més primaverals que no de tardor, sobretot pel que fa als valors de les hores centrals del dia, a les màximes, que sembla que en els pròxims dies continuaran altes. Aquesta és la previsió per als pròxims dies a l'Observatori de la Ciutat de València. Com veuen, no hi haurà grans canvis. La mitjana és la ratlla groga. En el cas de les màximes estarem sempre per damunt dels 22 graus i, de fet, destaquem per a la previsió de la marató a la Ciutat de València el pròxim diumenge, que també tindrem unes condicions al voltant 22 graus la màxima i al voltant de 10,5 la mínima. Valors per damunt de les mitjanes i una situació, en el cas de la previsió de València del diumenge, marcada per l'estabilitat, el sol i l'absència de núvols. Respecte a la situació meteorològica que els hem comentat, les rosades en la imatge espectacular de Blai Banyó presents en les nostres comarques, la humitat ambiental alta afavoreix la formació de rosades, inclús alguna rosada blanca, tot i que no tenim grans gelades encara, però les temperatures mínimes a l'interior sí que s'acosten en alguns punts als 0 graus. I les boires, que també apareixen en aquestes situacions d'absència de moviment d'aire. Vegen aquesta bonica imatge que ens arriba des de Gandia. Josep Emili Àrias ens envia aquest vel, aquests núvols baixos, aquesta boira que s'enganxava a les muntanyes de la Safor. Una situació marcada per l'estabilitat que podem veure clarament els resultats d'aquest potent anticicló, no només al territori valencià, sinó a tota la península ibèrica. Nuvolositat molt escassa, apenas alguns núvols a la vessant nord del Pirineu i destacar les boires que sí que s'han format en les depressions dels principals rius peninsulars, en especial a l'Ebre, on de fet en la imatge del visible podrem veure aquesta important taca de boira a tota la zona de la depressió del riu Ebre, que ha tardat a desfer-se. A més, també hem tingut alguns núvols baixos a la zona del sud-oest de la península ibèrica i a l'àrea de l'Estret, però en general i al nostre territori els núvols s'han format a la mar i avui no hem tingut grans boires, llevat d'una manera puntual en alguns punts de la costa. Respecte a les temperatures mínimes que hem registrat la passada nit, destaquem entre les més baixes els 3 graus de Sant Joan de Penyagolosa, a Vistabella del Maestrat, o els 5 de Vilafranca, 8 han registrat a Segorbe i 9 a Morella. La mínima ha sigut de 12 graus a Onda i a Castelló. A les comarques centrals teníem uns valors avui que es situaven entre els 3 graus d'Utiel i els 5 de Titaguas. 12 graus ha sigut la mínima a Gandia i Alzira, 9 a Xàtiva i 11 a la Ciutat de València. I cap a les comarques del sud destaquem els 9 graus d'Alcoi, entre les més baixes els 5 graus registrats al terme municipal de Villena i els 11 d'Alacant, 12 ha sigut la mínima de Benidorm, 15 la de Torrevieja i 12 la de la ciutat d'Elx. Al mapa isobàric, per esperar demà al migdia, destaquem les altes pressions fermament estacionàries a la península ibèrica. Això no ha de canviar. L'anticicló bloqueja el pas de les borrasques i dels fronts que circulen prou al nord d'Europa i, per tant, això ens dona una situació d'estabilitat per avui, per a demà i per als pròxims dies. Parlarem de núvols baixos a la costa, algunes boires en les zones de l'interior. Demà, igualment, una situació molt semblant, caracteritzada per les núvols que puguen formar-se a primeres hores, que es desfaran en quant el sol guanyi força, algunes boires en les zones deprimides i els dies següents, sense canvis. Continuarem amb sol, estabilitat, algunes boires, algun núvol anecdòtic i temperatures que seran per damunt dels valors habituals de l'època de l'any. Ens deixem com cada dia amb les imatges que ens han fet arribar avui, alguns núvols que es podien veure des del litoral, i us recordem l'adreça a la que poden enviar fotografies, oratge@tvmediterraneo.es.